W és una amalgama de textos, és un llibre que dialoga amb unes imatges. És com un calidoscopi. Penso que el Gabriel, amb la seva poesia, explora els límits, ens obre camí. En el cas de qui això signa, aquest personatge, està tocat per la llum. Tocat per la llum, per què? Perquè hem entrat en una nova generació, estem en plena generació de multisabents i en canvi hi ha hagut una popularització radical del fenomen literari del qual, sense arribar a la cultura de masses, a través de la minoria som una nova cultura de masses. Per tant, l'autor aquest es presenta d'una manera molt plana, carregat de la llum seva i de la llum dels altres. Aquí hi ha un exemple magnífic del que és la manera d'enfrontar-se amb la nova, no amb la nova literatura, però sí des de les noves generacions, no? Amb el que és sobretot el passat de la tradició, no? Per enfrontar-se i per batallar contra i amb la creació, no? Però al mateix temps aquesta idea del trobat, no? Com si un cop més, com deia abans, el pes de la tradició, no? Pesés tant i tant que fos impossible de superar-lo d'una manera tabula rasa respecte al passat, no? I superar-lo d'una manera clara i nítida, no? Crec que una de les idees bàsiques del llibre és intentar comunicar alguna cosa, però avui en dia és d'una complexitat tan gran que queda el llenguatge com en un estat, no sé, en un punt zero que no sap si comunica o no. I després una altra qualitat del que el Gabriel com a poeta proposa i aconsegueix és que enllaça una tradició molt antiga d'escriptura hermenèutica amb un surrealisme genuí al temporità que el porta, diguem-ne, en la seva genètica. Així que això és part d'aquest experiment, no? D'aquesta gosadia, del molt que abarca W. Les construccions de la física clàssica són tan fictícies com les de qualsevol altra teoria, però hem decidit emplenar-les amb esperança. El dervitx invertit, cap per avall, braços en creu. L'anomenada infinitat i pluralitat del capitalisme inflacionista és una mascarada universal de l'avituallament dels recursos finits. Els turmells clavats al platíbul flotant, la inflor dels llims. Un etern retorn de sales d'espera als ulls del botxí. El número imaginari és un recurs fàcil i encantador que utilitza la divinitat. Un amfibi que es troba entre l'ésser i el no ésser. Quitrà bullent, matolls, muntanyes pelades, la pista esquerdada d'un aeroport centenari. Si les regles mecàniques només depenguessin de la geografia sense la intervenció de fantasmes, a l'hangar, abandonat, milers de basses, capgrossos a la deriva, entre òxids, el cant criogenitzat de les òlibes.